Pas important perquè l'Ajuntament de Vilaseca continuï construint una ciutat 100% accessible. La Junta de Govern local ha aprovat la contractació per adequar una vintena de voreres repartides entre els diferents nuclis del municipi. En total es destinaran més de 300.000 euros per a aquestes actuacions. Encara en matèria de via pública es destinaran uns 50.000 euros per millorar l'enllumenat d'una desena de passos de vianants amb criteris d'eficiència energètica. Aquests s'ubiquen en vies com l'Avinguda de Ramon d'Alsina o la de la Generalitat. Nosaltres som un ajuntament dinàmic que complim, que tenim uns objectius molt clars i que, a banda dels projectes emblemàtics i de mandat, el dia a dia també ens preocupen les qüestions que afecten a les persones. No? El cementiri municipal serà un dels altres espais que canviarà durant els mesos vinents, ja que el consistori invertirà més de 150.000 euros a ampliar-lo. En total es preveu construir un centenar de nous nínxols. Finalment, l'equip de govern també impulsarà l'enderroc d'un edifici abandonat situat al carrer Gaià del nucli de la Plana. Es tracta d'un immoble molt cèntric i que es destinarà a usos públics que encara s'estan valorant. Un espai central, cèntric, que estava abandonat, que estava al costat del que era la plaça principal del nucli de la Plana, i era un espai estratègic per poder nosaltres desenvolupar o ampliar equipaments que ara mateix existeixen, com són el centre cívic. Amb tot, les actuacions sumen un total de 600.000 euros. Està previst que s'adjudiquin durant l'estiu i estiguin enllestides abans d'acabar l'any.